Amb més d'una vintena de pacients ingressats amb coronavirus en les darreres hores, l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa té complert el 80% la unitat 3 d'hospitalització. Penseu que estem abocant en aquests moments la meitat de l'hospitalització d'aguts dedicada a Covid i l'altra meitat d'hospitalització per no Covid. Els casos diagnosticats des de l'atenció primària han pujat també en les darreres hores. El centre hospitalari ha de preveure que un percentatge dels nous contagis requeriran d'ingrés en els propers dies. És per això que s'està reorientant el servei de cirurgia a aquella que no requereixi d'ingrés, reservant espai per a probables futurs pacients amb Covid-19. I ja estem preparant una segona unitat també amb 32 llits més. Amb això arribaríem una miqueta a les xifres de pic màxim que vam tenir a l'altra onada. L'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa compta amb un total de 160 llits. Aquesta xifra marcarà les possibilitats de mantenir les dues línies assistencials en proporció als nous pacients amb coronavirus que s'hagin d'atendre a les properes setmanes. Hem après coses, creiem que podem continuar donant servei per a altres línies assistencials fins que puguem. Respecte a les noves mesures de restricció de la mobilitat, des d'un punt de vista sanitari, els professionals pensen que el millor escenari per frenar la segona onada seria el que va frenar la primera, el confinament total. Tots quiets a casa. Nosaltres volem poder-vos cuidar, però perquè us puguem cuidar, ens heu de cuidar nosaltres. És vital que la gent entengui que això només ho aturarem si som capaços de rebaixar la interacció social.